Bon dia, estimats! Avui tenim una gran sorpresa per vosaltres perquè tenim a la Marlies, que ha nascut a Austràlia. Tenim aquí a la Marlies, ella ha nascut a Austràlia i doncs estem encantats de tenir-la aquí amb nosaltres. Sí. Moltíssimes gràcies. Estic encantada de estar aquí, gràcies per convidar-me. Sí, doncs va ser una gran sorpresa perquè ens van conèixer la setmana passada, Sí. oi? Quin dia era? No sé. El divendres. Divendres, en la festa del 20 anys, anys, els 20 anys del voluntariat per la llengua, que és una gran labor que estan fent, de fer parelles lingüístiques, i doncs Marlies hi era i va parlar i va explicar. Fa quant de temps portes aquí? 4 mesos. 4 mesos? Sí. I ja estàs en el nivell? Bueno, jo no sé. Encara no he has fet cap curs, cap examen, llavors no sé. D'acord. Després d'haver viscut uns quants anys fent un màster a Copenhague, en salut global, i doncs explica'ns una miqueta de la teva vida. Sí, soc d'Austràlia, però sí, els últims 3 anys estava vivint a Copenhague per terminar un màster en salut global, com has dit, i sí, jo soc també, jo toco saxofon i en general m'agrada fer com teatre, improvisació. Jo faig impro aquí a Barcelona i sí, és com vaig mudar a Barcelona perquè el primer cop que vaig visitar a la ciutat sentia una connexió molt forta amb l'entorn i l'estil de vida aquí. I per això vaig decidir mudar-me aquí per viure, per provar o intentar buscar feina, que és una mica difícil, però sí. Bé, no obstant, ara que tu parles el català, l'anglès i el castellà, suposo que aviat trobaràs. Sí, espero que sí, però sí, no saps, és una mica de donar-lo una mica de temps, i paciència també, és important. Sí, clar, perquè a més fa poquet que estàs buscant, amb la qual encara afortunadament tens temps. I toques el saxofon, què és el que més t'agrada tocar? La cançó o cançó o el tipus de música? Tipus de música, jazz. Oh! Per suposat, sí, jazz i saxofon és una barreja perfecta. Sí, exacte. I sí, jazz, i com particularment hi ha un saxofonista que es deia Charlie Parker, que és molt famós i m'agrada molt les cançons d'ell. Fantàstic. I fa molts anys que toques el saxofon? Sí, ara quasi 20 anys, perquè la meva mare és mestra de música i per això l'he tocat des d'era petita. Que bonic. I com vas triar? O sigui, vas tenir la possibilitat d'aprendre altres instruments i al final et vas quedar en el saxofon o directament va ser amor a primera vista? No, vaig començar amb el piano, que és l'instrument de la meva mare, i després de 5 anys sense èxit intentant tocar piano, que en la meva opinió és molt més difícil que el saxofon. I sí, quan el vaig deixar, el saxofon, vaig decidir que, encara m'encanta la música i vull continuar i he de triar una altra. Que bé! Va ser una tria molt jove, o sigui, a partir dels 7 anys que
tocas. Sí, Y para aprender a tocar el saxofón, ¿cuántas horas al día necesitas? 30 minuts. Molt Sí, 30 bé. minuts i com amb freqüència. És molt important, com les llengües també, més la freqüència que tenir sessions molt llargues, no? Sí, Mhm. és la mateixa. I és la mateixa freqüència la que has utilitzat per, o la que has fet servir per estudiar el català? Sí, bueno, jo tinc molt més ganes d'aprendre català que tenia amb el saxofon i molt més disciplina que tinc ara. Llavors, sí, freqüència totalment és encara la cosa més important, però jo practico moltes hores cada dia català. Sí, Es nota, sí. es nota perquè a més tens molt vocabulari. Gràcies, Sí, sí, sí. sí, quan et vaig veure la presentació jo tenia els ulls fet xirivites perquè deia quina delícia, com parla, quina Sí. meravella. Sí, i per mi, per parlar, és la cosa més important. No volia aprendre la llengua a través d'un manual i jo sabia que volia parlar i fer-ho sense vergonya. Mhm, exacte. I t'han comentat alguna estratègia per facilitar-te l'aprenentatge o tu mateixa has anat descobrint, diguem-ne, que són hores i hores de feina, diguem-ne? Sí. Bueno, al principi, quan vaig a començar, estava buscant per llibres per estudiar i els llibres només em va portar a un punt. I després em va avorrir, em van avorrir, sí, Mhm, els llibres, i després l'única cosa que volia fer és parlar i per això vaig decidir apuntar-me a tenir una parella lingüística i també tinc una profe privada amb qui treballo 3 hores cada setmana mhm, i és 100%, bueno, quasi, de parlar, conversa. I també quan estic com sola, el que faig és trobo un podcast en català, mhm, la descarrego la transcripció mhm. i després la poso al Google Translate, a l'anglès, que és la meva llengua materna, i ho vaig traduint al català, llegint en anglès, i després ho repasso amb la transcripció original. I és molt D'acord. bona pràctica Mhm. quan estàs sola. I sí, és, és la cosa que em serveix molt. I has entrat ja en el món de la música catalana? Sí, sí, sí. Bueno, jo me'n recordo del primer cop que vaig sentir la cançó Corbelles del grup València Sou, que Mm. m'encanta, encara és la meva cançó preferida de tots els temps. I sí, bueno, i Sou és el meu grup preferit i, bueno, és València, però més o menys. Um, I sí, i les altres que m'agraden com Manel, Mhm. que ara crec que són en hiatus, com separats És per una estona, no sé. de tiets, no? Sí, també el tiets i sí, però és un món bastant gran, la música catalana. Mhm. Sí, sí, sí. I també has entrat algo de literatura o de poesia. Sí, jo vaig llegir el llibre Boulder d'Eva Baltasar. Mhm. Um, Era com brutal i jo um, uh, l'he llegit Mhm. a banda amb la traducció
a l'anglès i era molt bona pràctica per comparar i la traducció també és fantàstic. I jo me'n recordo de quan vaig visitar Barcelona fa 2 anys per primera vegada i vaig intentar, jo vaig comprar el llibre Jo canto i la muntanya balla, que és molt famosa però molt, molt complicada per llegir com una aprenenta que està al principi. I sí, era un repte massa gran per a mi en aquell moment, però ara sí tinc ganes de tornar a llegir-lo. I suposo que, no sé, per exemple, amb els tiets t'animaràs a ballar la sardana. Sí, sí. O ja l'has ballat? No, no m'estranyaria, La sardana és la cosa que no he arribat a fer encara. És que jo solia estar a un colla de castellers, a la grup de l'esquerra d'Eixample, però és un compromís molt intens, perquè has d'anar als assajos 3 hores, 2 dies cada setmana i és molt. Però tinc respecte per al món, però sí, era massa per mi. Però sí, són mons també preciosos de la cultura catalana i a més, a mi, no sé si et va passar a tu, a mi em va impressionar aquesta forma de construir, no? I entre tots fan la pinya i com van pujant i la metàfora, no? De que el més important és el més jovenet i el més petit, no? Sí, exacte. Sí, és tot l'equip té un espai, té una posició molt important. I sí, però sí, si estàs com jo estava al baix i com sempre estàs esperant i l'enxaneta ha arribat, ok, bueno, podem respirar una mica, però sí, és molt, molt intens. Sí, o sigui, que 2 o 3 dies a la setmana, més o menys 3 hores cada dia. Sí, dimecres, divendres i 3 hores cada dia. Déu-n'hi-do. Sí, i després a sopar amb tothom per socialitzar una mica. Clar. Sí. I allà on podies practicar. Sí, però en aquell moment jo no podia parlar quasi res. Llavors estava com a seure i asseguda i mirant però sí. Que maco, que maco. Doncs no sé si hi ha alguna pregunta que m'he deixat per fer-te i si per acabar la nostra conversa vols afegir alguna cosa més? Bueno, jo vull saber més del llibre i per què, d'on sortia la idea d'escriure un llibre sobre aquest tema. Sí, sortia de la campanya que vaig crear, que es diu No em canvies la llengua. És una campanya per la qual nosaltres volem conscienciar als autòctons de no canviar-nos la llengua per la nostra apariència o els nostres accents que sembla que som estrangers, i també conscienciar els nous aprenents, els nouvinguts, o que jo moltes vegades ja els anomeno catalans d'arreu, a insistir. Tot i que ens canvien la llengua, hem d'insistir nosaltres, no? A continuar parlant català, perquè a mi molta gent em deia és que jo ja he deixat de parlar perquè estic cansada de que em canvien la llengua. I jo trobo que això és un error, perquè, a més, els autòctons, quan ens canvien la llengua, ho fan per respecte. Ho sé perquè els hi he preguntat. Per què m'estàs canviant la llengua? Fan per respecte, consideren que nosaltres ens adaptarem més ràpid si ens canvien la llengua al castellà i perquè
pensen, moltes vegades erròniament, que no sabem parlar català. O sigui que la intenció és molt bona, però els resultats són dolents. I a més ens fa sentir exclosos. Que jo sempre dic, és que porto gairebé 32 anys vivint aquí i encara em canvia la llengua. Però sabent que la intenció és bona, dius, cap problema. Continuo parlant en català, insisteixo, i després la persona se n'adona i continuem en català i ja està, cap problema. Doncs, i la nostra frase habitual és defensem la llengua que ens uneix, que ens iguala i que ens agermana. D'aquesta manera no hi ha catalans de primera ni de segona. Senzillament, gràcies a la llengua, tots són iguals, tots som iguals. I a més, volíem demostrar, perquè jo he tingut la grandíssima sort que he fet equip amb el Toni Albà, que és un còmic referent de la cultura catalana, la Carme Sansa, que és una actriu referent de la cultura catalana, 80 anys, i està més àgil que jo i més guapa també. No diguis això. I el Matthew Tree, que ja som amics de fa més de 20 anys, que ell ha nascut a Londres, però ell és un reconegut escriptor català. Tots quatre hem fet equip i hem anat per tots els pobles de Catalunya fent aquests actes. O sigui que si vols unir-te a nosaltres també alguna vegada estarem encantats, perquè és preciós com aconseguim que tant, ja et dic, autòctons com nous aprenents o propers catalans d'arreu, doncs diuen, doncs ja m'has convençut, a partir d'ara no canviaré mai la llengua, i els que estan aprenent diuen, doncs jo tampoc i jo insistiré. I a més, els dic sempre, heu d'explicar que esteu aprenent, perquè aquesta frase de no em canvies la llengua, jo la repetia, però era més llarga. Sempre deia, no em canvies la llengua, si no, no aprendré mai. Sí. I ara té molt sentit. Sí, amb la qual cosa, doncs, d'aquesta forma, la gent es sorprenia, perquè és que els autòctons no estan acostumats a que venint tantes persones que hem nascut en altres països del món, ens enamorem de Catalunya, ens enamorem de la cultura catalana, ens enamorem dels catalans, i ells no són conscients d'això, hem de dir-los. Sí, exacte. I d'ahí surt aquesta idea, i evidentment gràcies a l'Oriol, que és de l'editorial Fila, que ens trobem i em diu, escolta, no us agradaria fer un llibre? I diu, sí, i encantats, i a més anar ensenyant a aquestes persones que, com ja som un mes, és possible que ja ni se'ns reconegui, diguem-ne, que aquestes diferències de fisonomia, perquè senzillament parlem sempre en català i ja està, no? I és una mostra també perquè els autòctons, per treballar aquesta autoestima de la llengua i de la cultura catalana, que són precioses, no? I és això, fer pinya per ensenyar-los i recordar-los que la seva cultura és una delícia, que és preciosa i que ells també l'han de protegir sense canviar la llengua. Sí, és molt important. Uau, m'encantaria unir-me una vegada, perquè sí, em sembla molt, molt bona. Perfecte, doncs mira, quan fem precisament la presentació del llibre,
doncs serà la primera vegada i si tenim algun altre acte, doncs també t'avisem i Perfecte, si sí, pots sí, sí. venir amb nosaltres feliços. Perfecte, sí, uau. Doncs Quin projecte, no? sí, Sí, que... és preciós, a mi Sí. em dona molta vida, bueno, a tot l'equip, perquè és un Mm. espai de felicitat, realment, treballar per la terra i a més sense cap ajut, no ens subvenciona ningú, són les nostres idees Sí, o sigui que això també es fa goig. sí. I a tothom fa servir, com... sí, és molt bé el que fan, sí? Com no fan. Ara El que fem, el o el que que feu, feu, sí, exacte, el que feu, sí. sí, per això també, per tancar ja totes les entrevistes, Mm, era fantàstic poder comptar amb tu, sí, una persona que ets la persona que en menys temps parla un català fantàstic. O sigui que havíem trobat una senyora de 74 anys, crec, si no recordo malament, espero no pujar-li l'edat, que és l'Alícia, que ha nascut d'Argentina i que havia arribat el febrer de l'any passat. I també parla molt bé, però clar, no havíem trobat una persona que en sí. 4 mesos i van dir, tancarem les entrevistes encara amb més ànims per les Sí. persones Ai, que a vegades m'alegro. tenen vergonya i que no es llancen per la por a vegades a Sí. equivocar-se, dius, no passa res, que estem aprenent. Sí, superar aquesta barrera de cometre errors és molt important. És la cosa que sí, a tothom li fa vergonya al principi, a Exacte, parlar. I sí, has de superar i has de deixar de preocupar-se amb tot això. exacte. Sí. Doncs ha estat un plaer. Sí, un plaer, un gran plaer. Sí, Moltíssimes gràcies i fins la propera. sí, fins la propera. Gràcies.